Ens trobem en l'àmbit de l'aire. L'aire vol dir obertura i, de fet, és una de les qualitats que va marcar diferència de Taltavull amb la resta de mestres. Ell, el 1908, se'n va anar a Múnich. Aquí tenim una sèrie de fotografies i documents, correspondència amb Pedrell, on li explica l'arribada a Múnich. Ell era un fan de Richard Wagner i, de fet, és un dels motius pels quals marxa allà, també. I de les primeres coses que fa és anar a veure un concert amb Wagner. En allà a Múnich rep classes de Max Reger. Taltavull té diverses obres dedicades al seu mestre. Una d'elles és Obertura, pròleg sinfònica, un drama, que porta quasi el mateix títol d'una de Reger. Obertura, pròleg sinfònica, una tragèdia. També hi ha la sonatina, la fuga. Juntament amb les partitures hi ha una sèrie de punts que va prendre de les lliçons que va rebre de Reger, que si bé no són de l'època, sí que els utilitzarà posteriorment a les seves classes a Barcelona.